Estimats espectadors, ens complau enormement donar-los la benvinguda a aquesta projecció especial de Blancaneus. Ens sentim molt emocionats de compartir amb tots vostès aquesta encantadora història que ha captivat els cors de generacions senceres. Blancaneus, amb el seu relat de valentia, amor i esperança, ens transporta a un món de fantasia i aventures. Avui tenim l'oportunitat de reviure aquesta meravellosa història junts. Abans de començar, els demanem amablement que apaguin els seus telèfons mòbils per assegurar que tots puguem gaudir de l'espectacle sense interrupcions. Sense més preàmbuls, els convidem a deixar-se portar per la màgia de la Blancaneus i esperem que els agrade aquesta experiència cinematogràfica i no... Havia una vegada una xiqueta molt guapa que vivia en castell amb la seva madrastra, una reina molt roïna, i li deien Blancaneus i li encanta jugar al bosc amb els animals. Bon dia, Blancaneus, què va passar avui? Hola, papallona. Hola, Marieta. Cada dia t'estàs fent més guapa. La teva mare està separada amb tu. No, la més guapa és la meva madrastra. No, la més guapa eres tu, perquè eres guapa per dins i per fora. Blancaneus! Blancaneus! Vine a netejar el cafè d'immediat. M'estan cridant. Adéu, papallona. Adéu, Marieta. Blancaneus se'n va anar. Mentrestant, al castell, la seva madrastra, que era molt presumida, parlava en el seu primàtic. Espiguet, qui és la més vella dels reines? Majestat, vostè sempre ha sigut la més vella del regne, però ara hi ha una altra persona. No pot ser, qui és aquesta persona? La més vella del regne és la Blancaneus. No, això no pot ser. La madrastra es va enfadar molt quan el Pi li va contestar i va començar a pensar què podia fer per a tornar a ser la més vella. Tinc una idea, faré matar a Blancaneus. Que entren los guàrdies. Què desitja, majestat? Trobeu al mitjó el caçador del regne i porteu-lo ací. D'acord, majestat. Bon dia, majestat, en què la puc ajudar? Vull que portes a la Blancaneus al bosc i la mates i me portes el seu cor. Però, majestat, no puc fer això, no estaria bé. Què estàs dient, que no el faràs? No, faré el que digueu. El caçador va anar a buscar a Blancaneus per a portar-la al bosc i fer el que li va dir la madrastra. Bon dia, ets la Blancaneus? Bon dia, sí, sóc jo. Què estàs fent? Buscant conillets per a jugar. Jo conec un lloc on hi ha molts conills. Vine. Jo no veig cap conillet. He de dir un secret. La teua madrastra fa por que et mati. Per això no es fa bé. Per això t'has d'amagar al bosc. I li diré que estàs morta. Gràcies, caçador. Jo buscaré un lloc on amagar-me.
en amagar-se, però va caure. Au! Hola, estàs bé? No, m'he fet mal i estic buscant un lloc on amagar-me. Conec un lloc on amagar-te. No, a la caseta del bosc. És veritat, està darrere de sus arbres, xiqueta. Moltes gràcies, amiguets. Hi ha algú? La Blanca no va a casa. Va veure la casa de los enanats. Tot era xicotet, les cadires, les taules, todo. Com estava tan cansada, se va xitar a dormir. ¿Apenas se tenen? Sí, crec que venen de la mina de treballar. Estarà molt cansat. Estarà molt cansat de treballar si van a casa a descansar. Sí, segur. Quan va arribar el Nanet, van veure la Blancaneu. Ei, què eres? Què fas en la nostra casa? Que t'has perdut? Segur que tenia molta son i s'ha dormit. Veritat, mutet? Tu sempre estàs pensant en dormir. Tu què dius, Tini? Jo no sé. Ach! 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 Hola, soy la Blancaneu. M'he amagat a la vostra casa perquè la meua madrastra me vol matar. No us preocupes, et cuidarem. Gràcies, i vosaltres qui sou? Nosaltres som Feliç, Rognari, Timi, Dolor, Mutet, Estenut i jo, Savi. Nosaltres treballem en la mina, picant i amant. Caneu i 7 nanets se van anar a dormir. El caçador va visitar un castell. Portava la caixa con un cor de fuego. Bon dia, majestat. Aquí està el cor de la Blancaneu. Molt bé, pots marxar. Ara que la Blancaneu ha mort, espillet, qui és la més bella de reines? Majestat, la més bella és Blancaneu. No sé, tornaré a probar. Espillet, qui és la més bella de reines? Majestat, la més bella és Blancaneus. No pot ser, la Blancaneus està morta. No, majestat, està a la casa dels 16 nanets al bosc. Ja sé què faré. Jo mateixa la mataré. I què faràs? Me disfrazaré de bella i la portaré una poma envenenada. Ja, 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 ja. La madrastra va agafar els ingredients màgics per a fer l'encanteri. Una poma roja, verís d'aranyes, un crit de terror. Ah! I ara me convertiré en belleta. Ja, ja, ja! Ara ja puc anar al bosc a buscar a la Blancaneu. Ja, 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 ja! La vella va anar a la casa dels enanets buscant a Blancaneu.
xiqueta. Hola, senyora. Fortunes pomes molt bones. Voldries tastar-una? No les menges, que no s'han de menjar coses que te donen els estranyos. Però si estan molt bones, segur que t'agradaran. Vale, tastaré una. La Blancaneu va mossegar la poma fins i va caure desmaiada fins que van arribar els 7 nets. Què ha passat així? La Blancaneu té algun problema. Segur que tenia molta son i s'ha dormit. Veritat, Miquel? La Blancaneu no es desperta. És tard i cantarà. Ach, ach, ach! ¿Estarà així per sempre? No, buscarem algo que la desperte. Jo no puc tenir molta son. Segur que algú vindrà i ens ajudarà. Jo no sé. La vella va fugir cap les muntanyes i es va perdre. Els 7 nanets van estar molt tristos i van esperar a que algú aparegués per salvar a la Blancaneus. Al cap d'un temps va aparèixer un príncep. Què passa aquí? Estem tots molt tristos. Per què? Perquè la Blancaneus no es desperta en el cantell. Qui l'ha fet això? Una persona molt dolina. Jo la podria ajudar? Si és una persona feliç. Jo puc provar i donar-li un beset. Oh, on estic? Espereu, estic desperta. Oh, que bé! El príncep va despertar a Blancaneus. Va desfer l'encanteri de la madrastra. I tots van ser molt feliços. Fins així acaba el conte que tots sabem de la Blancaneus. ¿Vols saber cómo acaba la verdadera historia? Després de despertar del somni encantat gràcies al bes d'un amor verdader, Blancaneus s'adona que la seva vida no ha de dependre de cap príncep. Agraïda per l'ajuda rebuda, decideix quedar-se amb els enanets per aprendre d'ells i enfortir les seues habilitats. Blancaneus es converteix en una líder dins del bosc. Ella aprèn sobre la natura, la mineria i la medicina, aplicant estos coneixements per ajudar als altres. Mentrestant, el príncep, impressionat per la determinació i la força de Blancaneus, li ofereix el seu recolzament treballant junts com a iguals, formant una aliança propera i justa. Eventualment, Blancaneus s'enfronta a la seva madrastra, no amb violència, sinó amb justícia i compassió, donant-li l'oportunitat de redimir-se a través del servei a la comunitat per a reparar el mal fet. Blancaneus és una llegenda d'empoderament i valentia que inspira a les persones a prendre el control de la seva vida i a lluitar pels seus drets.